que està a València quan s'acosta a Sant Josep, tota pleneta d'essència i la gent de sobre ho sap. Si estic per terra estrangera, tot ple de melancolia, ixa setmana fallera la recorde nit i dia. I el sul sempre tanque per a imaginar si el llum m'encontre aquí sol que està. Que alegria, i escoltar-la despertar entre la gent en la plaça esperant la mascletà. Que alegria, sentas vores monuments per lo artístic que tots som, que te queda el cor content un simple de foc esclates. Viva València i les falles, perquè l'home gran del món. Que alegria, sent la música i les traques por els ninots indultats. I entre tanta algarabia de falles meravelloses